Jo sempre vaig a defensar a la gent més vulnerable. Primer, perquè sóc la consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives. I segon, perquè és el que a mi me motiva en la política. Facilitar la vida a la gent que pitjor ho passa. N'hi ha altres perfils de polítics que els interessen més altres coses de la política. A mi el que me motiva és això. I no és que pelearé per 21 milions, pelearé per cada cèntim. Per cada cèntim. Perquè és per a la gent que més ho necessita i que té vides molt difícils. A partir d'ahir, pues, òbviament, després s'encaixen les peces, com dic, s'arriba a un acord i seguim caminant.